Aquí va la meva llista de les 7 banderes més estrambòtiques del món. La número 7 de la llista és la bandera de Nepal. L'ensenya d'aquest país asiàtic és l'única bandera estatal no rectangular del món. La bandera nepalesa combina dos panons triangulars units un sobre l'altre, que simbolitzen l'Himàlaia, i data de l'any 1962. La bandera número 6 de la meva llista és la bandera de Sud-àfrica. Juntament amb l'emblema de Sudan del Sud, són els dos únics del món amb 6 colors. L'únic simbolisme de la bandera és la forma de V baixa o Y, que pot interpretar-se com la convergència d'elements diversos dins la societat sud-africana camí cap a la unitat. Data de l'any 1994. La bandera de Moçambic és la número 5 de la meva llista. És l'única bandera nacional al món que inclou un rifle d'assalt modern. Se suposa que és una AK-47. Representa la determinació del poble per protegir la seva llibertat. Data de l'any 1983. La número 4 de la meva llista és la bandera del país de Gal·les. Consisteix en un drac vermell sobre un camp en verd i blanc. Em sembla superestrambòtic que aparegui un drac vermell en una bandera nacional. És com si aparegués un dinosaure, un tiranosaurus rex, en una bandera d'un país. I data de l'any 1959. El número 3 de la meva llista de banderes estrambòtiques és per l'emblema de Papua Nova Guinea. La dissenyadora va ser una nena de 15 anys que va guanyar un concurs a tot el país per escollir la bandera nacional. Els dos colors principals són el negre i el vermell. A la part negra es representa la constel·lació de la Creu del Sud. A la part vermella s'hi troba un au del paradís, que és un ocell autòcton del país. Data del 1971. La bandera de Bhutan és la número 2 de la meva llista. La bandera d'aquest petit país asiàtic es divideix amb una diagonal que forma dos triangles, un de groc a dalt i un de taronja a baix. Al centre, un drac blanc i negre, que sosté unes joies entre les seves urpes. Data de l'any 1969. I la primera de la llista de banderes estrambòtiques i la meva preferida és la de Sicília. És la més antiga i data del 1282, quan el poble sicilià es va aixecar en revolta contra Carles I d'Anjou, a les vespres sicilianes, amb l'ajut militar del rei Pere II el Gran, del Casal de Barcelona, que fou coronat nou rei de l'illa. La bandera forma dos triangles, un de color vermell ataronjat a dalt i un de color groc a baix. Al centre s'hi afegeix una trisquela amb 3 cames, amb un gorgoneion amb ales i 3 espigues de blat, que representen la prosperitat i la fertilitat de la terra. Soc el Marcel Balaguer de Gavà. I tu, coneixes alguna bandera estrambòtica? A reveure!